En aquesta lliçó el que aprendrem és a rotar les figures. Es tracta, igual que en el cas d'abans, d'encaixar la figura vermella a dins de la taronja transparent. Si ens fixem una miqueta, estan una mica desplaçades. Molt bé, aquesta l'haurem de girar així, l'altra l'haurem de girar d'una altra manera i aquesta d'una altra. Comencem per la primera, seleccionem la figura i si us fixeu, igual que hi ha en les sessions, hi ha la rodeta. Llavors, depèn de quin procés estiguis mirant, et surt una roda o et surt una altra. En aquest cas aquesta és la que ens interessa, llavors si jo clico aquí i vaig arrossegant cap al costat, veieu que m'encaixa ara aquí. Doncs ara la deixo aquí i ja està. Per moure aquesta, clar, jo he d'estar veient com la vull girar. Per tant, m'hauré de moure el pla de treball aquí, clico aquí i llavors veieu que aquí em surt la rodeta. Doncs el mateix, arrossego aquesta fletxeta cap al costat fins que m'encaixi amb l'altra. I ara aquesta d'aquí, doncs què hem de fer? Ens hem de moure la figura per tenir-la enfront. Una vegada la tenim enfront, què fem? Seleccionem, busquem el girador i clic, arrossegant, girem i movem els passos. Fem següent, aquí ens diu bàsicament com es mou això i ja ho tenim.